Avui a Comarques al Plat, la Garrotxa, un viatge gastronòmic per terres volcàniques. Déu us guard, bros. Si em deixeu 5 minuts, avui veurem com coure fesols de Santa Pau. Encara que la tècnica que utilitzarem serveix per qualsevol mongeta, de Santa Pau de les Ximbambes. Aquest que veieu aquí és el famós fesol de Santa Pau. Realment és una mongeta que el seu conreu és en terres d'origen volcànic. Això li dona unes característiques de textura i de gust que són impressionants. És molt apreciada la restauració. I que es recull entre setembre i novembre. Té una denominació d'origen protegida, com veieu. Bé, per on comencem? El primer que tenim que tindre clar, no existeix la fórmula perfecta, per tant no la busqueu. El que nosaltres farem és entendre el procés i això ens farà que sigui molt més fàcil arribar a bon port. Si us hi fixeu, veureu que són realment seques. Heu de pensar que entre les mans tenim un ésser viu i sec. Per tant, el que hem de fer és bàsicament hidratar-lo. Busquem un recipient i afegim aigua mineral. Penseu que pot arribar a triplicar el tamany. Sigueu previsors i previsores, perquè sempre tenen que estar cobertes d'aigua. Heu de tenir en compte que un fesol, quan s'acaba de collir, té un 10% d'aigua. La pell és impermeable i la fa servir per protegir-se de les humitats que té la terra, perquè si no es podriria. La pell és el vestit que mantindrà el fesol d'una peça dins de l'olla quan està bullint. Si no existís, només s'obtindria en puré. Només s'hidrata per aquest petit forat, que és per on en un futur creixerà la planta. Les posem en remull per obtindre un fesol semihidratat. Si els fiquéssim directament a l'olla a bullir, es courien abans d'hidratar-se, no tindrien temps. Per tant, cobrim bé d'aigua. I posem alguna cosa a l'aigua? Tot el que ens ajudi a tindre un ambient alcalí ens anirà bé. Podem utilitzar bicarbonat, el que passa que deixarà una mica de gust. Jo no utilitzo res. En cap cas heu d'utilitzar àcids, com per exemple la llimona. Si no teniu una bona aigua a l'aixeta, compreu aigua de mineralització de vell, que si l'aigua és molt rica en calç no ens servirà. En el moment en què entren en contacte amb l'aigua, la pell es comença a arrugar, com la pell dels dits. Això vol dir que la pell s'està dilatant, el farciment, el de dins, encara no està hidratat, encara està sec, el vestit li ve gran. Doncs vinga, a veure, quanta estona? Jo us deixo tota una nit. Ja ha passat la nit, podeu veure com han crescut, i com la pell ja no està arrugada perquè el farciment ha crescut. Ja les tenim on volíem, semihidratades. Si estem treballant amb fesols de Santa Pau, aquesta aigua del remull la llançarem, ja que la terra volcànica té moltes impureses. Si per al contrari és una mongeta qualsevol, la utilitzarem. Arrenquem a l'olla sempre en fred. Com que el que farem al bullir-les és que entri aigua dins la mongeta, aquesta aigua la podem saboritzar. Hi posaré una pastanaga, mitja ceba i una fulla de llaurer. Saboritzar-les és opcional. Us penjaré un vídeo on les saboritzarem de marisc. I ara ja només tenim que seguir una sèrie de normes. La primera és portar l'aigua al punt d'ebullició. En quan arranqui el bull, baixem al mínim i les espantem. Segona norma, espantar-les. Què fem? Li afegim una mica d'aigua, refredem l'aigua de l'olla i així deixen de bullir, perquè volem una cocció molt lenta. Tercera norma, desespumem les impureses. Les impureses donen mal gust i ens convé treure-les. I fixeu-vos, aquest és el punt de cocció que busquem. Pràcticament no hi ha bombolles d'ebullició, al mínim. I de tant en tant es veu una mongeta que va sola dansant. No ens interessa que bulli, que es donin cops amb les bombolles, es donin cops entre elles, podríem trencar aquesta pell, que és el vestit, es desfarien. Volem tranquil·litat. I a partir d'aquest moment podem anar a fer el que vulguem. Baixar el gos, posar una rentadora, fer bondage. Només cal que en tinguem un ull de tant en tant a l'olla, per assegurar-nos que hi continua la tranquil·litat. Si la cosa s'esvera i ja no podem baixar més la temperatura del foc, les tornem a espantar, no passa res. De tant en tant en pesqueu una i la proveu. Parem la cocció amb el moment en què la tasteu una i sigui la textura que busquem. Ni dura ni passada. És bàsic que us acostumeu a agafar-ne una de tant en tant, mossegada. Li falta una mica més, mitja hora més. Torneu. Està al punt, parem la cocció. Mireu quina meravella. Què han estat? 2, 3, 4 hores, 1 hora? No ho sé, és igual, perquè no hi haurà 2 vegades iguals. Ha estat el que ha necessitat el fesol. Però nosaltres hem estat assegurant-li tranquil·litat i de tant en tant l'hem de tastant.
Si no les teniu que utilitzar el mateix dia, les podeu conservar amb l'aigua de cocció. Si no, el millor és retirar-les. Aquesta aigua de cocció, en realitat, és un brou. Un brou amb molt de gust i una mica gelatinós, està texturitzat. No llanceu! El podeu afegir a altres brous, el podeu utilitzar per lligar salses. Jo que més pujaré una recepta de fesols de Santa Pau en calamarsets i rovellons i utilitzarem aquesta aigua de cocció, aquest brou, per fer un fumet. Us espero, I ara us deixo un resum ràpid de les 4 normes que hem de seguir. Us recomano amb tots els poros de la meva pell que compreu i llegiu aquest llibre de la Maria Nicolau. Una meravella de llibre.